que faci una cançó de les vegades que he après a dir que no, de les històries que no tenen guanyador, de les coses que em fan perdre la raó. I al principi és tan difícil enfrontar-se al full en blanc, rescatar 10.000 idees amagades a un calaix, però s'esbossa una tornada que comença en re major. Crec que això és una cançó de sortir fins tard, d'aprendre a ballar del primer gelat, de banyar-se al mar, de sortir fins tard. Hola, sóc el Julen i jo també sóc Flashback. De banyar-se al mar.